Bé, la meva relació amb el món de la vela llatina és aquesta barca. Jo he arribat en aquesta barca per amor. El meu amo era el patró i el president anterior d'aquesta associació, ara som la presidenta jo. L'associació Els Inaires va néixer perquè volien tenir cura d'aquesta barca. Un parell de persones que varen tenir la inquietud de donar-li una sortida a tot això, varen crear l'associació i així és una manera, a través dels socis i tot això, de poder mantenir i dur endavant el manteniment i l'ús i disfrut d'aquesta barca. Pues els que varen fer l'associació i diguent en els pares, en els amics, en els germans, vinga, anem a posar 50 euros, ja ho veurem, i així a poc a poc, pues han arribat a ser 160 persones. Evidentment hi ha gent que va deixant i gent que va entrant, però sí, si no fos així, això no podria tirar endavant. També és gràcies a l'Esclonàutic de Serenal que tenim l'amarrament aquí, que s'ha dit per ells, que si no és això sí que ja no seria viable. La principal tasca d'aquesta associació, evidentment, és mantenir l'alzina i també gaudir-la, perquè també la gaudim fent regates, fent sortides, fent cursos, fent dinars i sopars. Se fa un concert anual també per recollir dobbers pel manteniment, perquè la veritat és que quan va venir la crisi anterior, totes les ajudes que teníem varen deixar d'existir i ens varen haver de reinventar i trobar aquesta solució per poder tirar endavant això. La societat respon bastant bé quan tu ho ofereixes. Ara, per exemple, hem oferit unes sortides els dissabtes que no són necessàriament per socis, que la gent se pot apuntar a través d'un correu, de Facebook, i poden gaudir d'un dissabte de matí, si fa bon dia, un dissabte espectacular. Llavors hem fet aquesta oferta i sempre hi ha molt bona resposta. Tenim ja una llista de mes i mig d'espera. I bé, en aquest moment tenim 160 i algo de socis i esperam que amb aquesta iniciativa de donar a conèixer l'alzina molta més gent s'hi pugui fer. La vela llatina està tenint ara un boom. S'està començant a sortir molt amb vela llatina, fins i tot hi ha gent jove que ja està fent vela llatina i que està ressorgint. Se valora més la vela llatina i la conservació de la vela llatina i tots els llaüts de fusta. La diferència de navegar amb vela llatina és que tot és slow. És tranquil·litat, és tot lent, tot d'una altra manera. Tot i que quan hi ha regata sempre hi ha aquella cosa, no? Però és així. No se pot venir aquí, anar a tope, estrès, arribar amb presses, no. Això és slow sailing. El tema de Covid ha hagut de suspendre moltes activitats. De fet, enguany no s'ha pogut fer quasi res de les activitats previstes. Normalment el juliol fèiem un concert per recaudar fons per la barca, no se va poder fer, s'han hagut de suspendre regates, s'han hagut de suspendre sortides. I també enguany la barca feia 75 anys, teníem molt d'actes previts i preparats i no s'han pogut fer. Però bé, l'any que ve farem 75 més 1. Home, després de 40 anys que hi hagi un museu marítim, troc que ja era hora, perquè vivim envoltat de la mar i era un desastre que això no fos així. I crec que s'està fent una bona feina. No és fàcil, no serà una cosa que d'un dia per un altre, però de a poc a poc anirem recuperant moltes embarcacions i molt d'estris i moltes coses i moltes maneres de fer que se feien antigament i troc que va molt bé. Jo crec que l'assoliment més important és que aquesta barca té 75 anys i fa molt de goig veure-la. Està perfecta, la mantenim i crec que això, hem d'estar superorgullosos d'això, que la donem a conèixer i que bé, dins el món de la vela llatina és un referent. Crec que d'això n'hem d'estar molt orgullosos.